Fa molt i molt, al principi dels temps, no hi havia rius ni llacs sobre la terra, només el mar de l'est, on vivien 4 dracs, el drac llarg, el drac groc, el drac negre i el drac perlí. Un dia, els 4 dracs van volar des del mar fins al cel, van perseguir els núvols i se'n van endinsar. De sobte, el drac perlí va rugir i va assenyalar cap a la terra. Els altres 3 dracs es van aplegar al seu costat i van mirar entre els núvols en la direcció que el drac perlí assenyalava. Van veure molta gent cremant bastons d'encens. Una vella agenollada damunt la terra pelada amb un nen prim als braços cridava: «Déu dels cels, per favor, envia'ns pluja perquè puguin viure els nostres fills». Els dracs van veure que el camp d'arròs era sec i els conreus s'havien fet malbé, que els arbres sense fulles semblaven esquelets. Era evident que no havia plogut durant molt temps. «Que prima i feble està la gent», va dir el drac groc. «Si no plou aviat, moriran». Els altres dracs van fer que sí amb el cap. «Vinga, anem a demanar-li a l'emperador Jadi que plogui», va suggerir el drac llarg. I es van enlairar des dels núvols i van volar allunyat palau celestial de l'emperador Jade. Al totpoderós emperador Jade no li va agradar gaire l'arribada poc cerimoniosa dels dracs. «Com goseu interrompre la meva feina tan important de fer-me càrrec del cel i la terra i de tota la resta? Torneu al mar i comporteu-vos». «Però, majestats, els conreus s'estan assecant i la gent s'està morint de gana», va dir el drac llarg. «Per favor, envieu-hi pluja de seguida». L'emperador Jade volia tornar al seu somieig, de manera que va fer veure que s'hi venia. «Ah, d'acord», va dir ara, «torneu-vos-en, que ja enviaré pluja demà». «Gràcies, majestat», van dir els altres dracs, i van tornar volant feliços cap a la terra. L'emperador Jade va badajar i es va quedar adormit. Van passar 10 dies i no va caure ni gota de pluja. La gent estava cada cop més i més afamada. Menjaven l'herba mustia, rosegaven les branques nues dels arbres, xuclaven pedres i mastegaven l'argila seca. Els 4 dracs van adonar que l'emperador només pensava en el propi plaer i que no es preocupava de la gent. Aleshores, després de mirar llargament el vast mar de l'est, el drac llarg va tenir una idea. El mar, que no és ple d'aigua, hem d'absorbir-la tota i escopir-la. Cap al cel, caurà pluja i salvarà els conreus i les gents. Els altres dracs van convenir que havien de provar de fer alguna cosa i aquesta idea era l'única que tenien. Van sobrevolar el mar i van xuclar amb la boca. Després es va tornar en l'aire amb els núvols i van escopir l'aigua per tot arreu. Van volar amunt i avall moltes vegades xuclant i escopint, fins que l'aigua del mar va caure en forma de pluja. «Plou, plou a bots i barrals», cridava amb alegria la gent, i els nens saltaven els bassals. Van brollar rieros, després van córrer sobre els caps d'arròs fets malbé i rebrots verds. Van alçar el cap en l'aire mirant la pluja que queia. L'emperador Jade estava furiós i va ordenar als seus generals celestials que capturessin els 4 dracs. «Com goseu fer ploure sense el meu permís?», va bramar quan va portar-li els dracs al davant. «És l'última vegada que em desobeieu». Va manar al déu muntanya que li portés 4 muntanyes per posar-les sobre els dracs, de manera que no poguessin fugir mai més. El déu muntanya va fer que 4 muntanyes llunyanes travessin l'aire
volant i aterressin sobre els 4 dracs. Així doncs, els dracs van haver de quedar-se allà, amb les muntanyes a dalt, al damunt per sempre més. Tanmateix, no se'n penedien i estaven més decidits que mai a ajudar sempre a la gent d'aquell lloc. Es van convertir en rius, fluint de les muntanyes, travessant la terra ara fèrtil i morint al mar. I així es van formar 4 grans rius de la Xina: el riu Negre, el riu Groc, el riu Jar i el riu Perlí al sud.